muchachos, com esteu? Feia dies que no mos veíem, estic ahí fent reformes en el canal, ahí un poquito más serio por aquí, pero sin olvidarnos de la cuina y el humor, que es lo que nos agrada. Bueno, va, al grano, que m'enrotlli. Avui vos porto una recepta que m'ha demanat el meu amigatxo Carles. Carles, va patir. Botifarra d'estiu, entre parèntesis, és veggie. No és que siga, ojo, vull deixar-ho clar, no és que siga botifarra vegana, botifarra veggie. És una cosa que es diu botifarra d'estiu, que fan a Múrcia, que me la va ensenyar la meva sogra, que és d'allà, de Murciana. I és un tapeo típic d'estiu allí. I està molt bo. A més, és que dona tota la consistència, tota la sensació de que t'estàs menjant una botifarra de veres. A mi, quan me van dir que no era botifarra, perquè jo pensava que era la part de dins de la botifarra, una botifarra que s'havia esclatat i se n'havia eixit, el barrejat de la botifarra. Però no, és verdura tot. Ara veureu, a més, 4 cosetes, super senzill. Què anem a necessitar per a la botifarra d'estiu o botifarra veggie? Anem a necessitar una albergina, bueno, millor dos. El que passa que jo només tinc una, la faré en una, però si teniu dos, millor. D'estes negretes, a poder ser, no de les ratlletes, de les negretes. La anem a posar en pell. Això va donar la textura i el color de la botifarra. Una cebeta, la botifarra és de ceba, entonces, bueno, hi ha també botifarra de sang o d'arròs, però nosaltres la que fem és de ceba, ¿vale? Entonces la ceba va ahí també. I després dos coses que per mi són la clau, a part de l'albergina, que també, però la clau és, per un costat, l'orégano. L'orégano li dona un sabor de botifarra que el cagues, que jo no sé com ho fan, però és clavat a la botifarra de carn, de chichi. I després, espinyonets, que jo m'he comprat estos pinyonets del consum pim-pim, que són espinyons caríssims, però bueno, posarem ahí un poquets, perquè la botifarra du pinyons, si té que dur-lo. I ja veureu quin resultat dona. Anem en la botifarra d'estiu, aneu a flipar. Comencem tallant l'albergina, anava a dir la botifarra, perquè és que ja me pareix que sigui una botifarra. La rentem un poquet en aigüeta, poquet només, per llevar-li per si tinguera alguna cosa. Pim, torcamans. I li anem a llevar només tiqui. El ramet ixe que està ahí, que té l'overdet, bueno, que és d'on penja, l'albergina, ¿vale? Li podeu llevar també, jo li lleve el culet. Hi ha gent que no li lleva. Així se va quedar. Molt facilet. Ja veieu? Que fàcil. I anem a tallar-la, a càmera ràpida, com faig sempre. Ja tindríem talladeta l'albergina, ¿vale? Sense llevar-li la pell, en paquets, el més xicotets que puguem, ¿vale? I ara el que anem a fer perquè l'albergina es reblanisca un poquet és clavar-la uns minuts en el microones, ¿vale? Per clavar en el microones recomane algun recipient que siga duret, que no siga merderós, perquè el mantingueu, que siga un bon tàper o inclús que siga recipients que n'hi ha que són aposta pel microones, tipus silicona i coses d'aixes. Este a mi m'agrada prou, és de l'Ikea, és dels durets i se pot clavar sense problema. I l'anem a clavar. Sempre que poseu verdures al microones perquè es reblanisquen un poquet, tipus la safanòria, la calabasseta, l'albergina, totes aquestes verdures que són tan duretes, el que n'hi ha que fer és posar-ho sempre perquè se fan al vapor realment. Entonces n'hi ha que posar-li un xorret d'aigua i també un xorret d'oli si voleu. ¿Vale? Però sobretot el xorret d'aigua, una base d'un poquet d'aigua perquè no es vaig a recremar la verdureta, d'acord? Uns minuts, 3 o 4, màxima potència. Ahí està, tapaet, una tapeta d'estes de plàstic perquè no es guite i perquè se faça bé, vale? Pum. Jo en tota l'albergina que n'hi ha, ni pa tu ni pa mi, ni 3 ni 4, 3 i mig. Vale, start. Esta maquineta és una puta meravella. Ho fa tot a sola, esto, des de nou. Quin invento el microones. Qui va inventar el microones? Sheldon Cooper, tingué que ser una mente pensante, tipo este, ¿no? Sheldon Cooper. A veure qui m'ho diu, qui va inventar el microones, va. Mira, mentre se va fent ahí l'albergineta un poquet en el micro,
Vamos a preparar la cebeta, ¿eh? ¿No? En la cuina n'hi ha que ser eficiente. Eficiente com? Pues mentre està fent una cosa, pues tu aprofites i vas fent una altra, eh? Això és lo fonamental, perquè així no vas a estar perdent el temps i marejant-te. Ara faig això, ara faig lo altre, paso 1, paso 2. No. Mientras hace el paso 1, se puede ir haciendo el paso 2, amigacho. Hostia, esta ceba, ¿cómo está? Ja està la ceba tallada. I és que vosaltres penseu que porto ulleres per fer-me el guaión en els vídeos, però és que porta-me que estic plorant, que m'emociona la ceba. Ala, no. Ja talla la ceba i mentre li he posat 3 minutets més al micro, perquè l'ha vist molt crua, l'albergina. Aleshores ja portem, recordeu, 6 minuts portem de micro d'albergina. I mentre es posa en la paelleta la ceba tallaeta a trossets xicotets i ara al loro molt baixeta, molt baixeta. Lo que anem a fer és lo que los expertos diuen caramelitzar la cebolla. Caramelitzar, jo no sé si es fa caramel, però sí que sabeu, i si no sabeu, pues jo us ho dic, que per això he fet el puto vídeo, per dir-vos coses, que si la ceba tu la poses molt baixet el foc i molt espaiet la deixes prou de temps, en concret uns 15 minuts, vale? La ceba se va fer transparent, no es va arribar, no es va posar cremaeta, no es va posar ahí tan com quan la fem rapidet, que en seguida la ceba s'ennegreix, sinó que es va fer molt transparent. I és el punt que busquem, i a més se va quedar molt, com us diria jo, eixa textureta, blaneta, ai! La textura de la botifarra, bandidos! Bueno, això ja estaria potxaet, ja comença a crepitar un poquet, o sigui que així, que no se mos creme. Anem a fer 3 cosetes. Lo primer, anem a tirar-li l'albergineta. Pim, cuidado de que no se nos caiga, pim, i anem a tirar-li l'albergineta. I anem a remoure. Vale. La segona cosa que anem a fer és... he posat els pinyonets en un potet, tot bonico, i sense por, però sense passar-nos que valen un pastizal els pinyonets, pipim, li casquem pinyonets, ja li he tirat massa, mireu com s'ha quedat el pot, mare meua, que barbaritat, ja li he tirat massa, hosti. I la tercera cosa que me falta és tirar-li el poquet de vi blanquet que tinc així de Don Simón, que el vaig a tirar i vaig a pujar el foc, que es faça a fuego lentito, a fuego fuertito, para que es evapore l'alcohol. Perquè l'alcohol no mos el volem veure, flipats. El que volem és que done gustet i ajudi a ella que se faça una bona barrejeta. Vale? Pues el brick este de... No vaig a dir la marca, que YouTube diu que si no faig promoción. El brick este de vino que se llama Don y algo más, Don, juego famoso cuando éramos pequeños en inglés, que se llama Simon no sé qué. Bueno, este es un gran invento, perquè, mira, chico, per cuinar tens com un gotet ja preparat, no tens que guardar el vi, que es fa roïn. A mi, per lo menos, el vinacho este de cuinar se'l fa roïn, perquè, claro, ese vinacho no te'l vas a veure, que no saber això com està ni d'on ho trauen, saps? Però fa falta per cuinar moltes vegades, entonces és un bon invento. Xiquets i xiquetes, han tirat el vi, li pugem el foc, que agarra això vidilla, i quan vegem que s'ha consumit l'alcohol, el que anem a fer és tindre-lo 40 minutazos, ojo, 40, saps? Flipa, és lo més llarg d'esta recepta. És molt fàcil, es fan 4 coses, però, això sí, tens que ara deixar-lo a foc lentet quan se consumisca l'alcohol, 40 minutets, que es vaig fent, es vaig agarrant tot el saboret, i ja veureu, d'ací 40 minuts vos l'ensenyaré una maravilla. I ja només mos faltarà el toque final. Ale. 40 minutets després, això ja ho tindríem a falta del passo final. Una cosa tinc que dir. Especifique, perquè segur que ara ho vegeu i digueu, bandido, això no faig botifarra, això està molt claret. Vale, sí, confieso, està molt claret, però és que passa una cosa. Jo en esta recepta
no he respetat la proporció. Crec que ja ho he dit al principi, la proporció normal són 2 albergines i una ceba. I jo, com no tenia més que una albergina, he fet mig i mig. 50-50, ¿vale? Win to win. Pues no, de win to win, merdes, perquè al no respectar la proporció s'ha quedat més clareta de lo que normalment és. Feu-me cas, que no vos enganye. Si poseu 2 albergines i una ceba, és molt més negreta, ¿vale? Però bueno, al grano, una vegada feta ja la confessió, què anem a fer ara? Pues ara anem a posar-li el toque final. Lo que li va donar un saboret, que sí que això, sí que vos, vamos, jo vos ho jure. No aneu a saber què és de verdura, que és botifarreta d'estiu. Bueno, sí, perquè potser és més blanqueta esta, però de normal, això, bona cosa d'orégano, No sigueu racanos. Així, important que tinga bona cosa d'orégano, perquè això és el que li va donar un toque, junt amb els pinyonets que diem, ¿vale? Bona coseta d'orégano ahí, i mireu ahí, pum, oi, que bona pinta. No me digueu que no té bona pinta, encara que m'ha eixit un poc més clareta de lo que toque, no me digueu que no té bona pinta. Ala, pues això ja ho tindríem, ahí ho teniu, podeu veure. Jo ho he posat en el tàper i ara ho vaig a deixar que se refrede, no m'ho vaig a menjar ara. Perquè això és un tàper, és per acompanyar, és per posar en uns biscotes, en un poquet de pa. Jo a vegades ho he posat també per fer una panya d'arròs al forn, que per cert vos reenvio el vídeo de la cassoleta veggie, que no portava, però a vegades ho he posat per fer com una panya de botifarra dins l'arròs al forn. Però no m'acaba d'agradar. Com més m'agrada, això és de picoteo, un trosset de pa bo, un poquet d'uns biscotes, lo que siga, i nyam, o en el tenedor directament.